Mans robòtiques que pesaven 2,5 quilos i costaven 1,8 milions d'euros han estat substituïdes per altres fabricades amb impressió 3D que pesen 160 grams i costen 180 euros. És un exemple de com l'empresa pot abaratir costos i aprofitar els avantatges d'aquesta tecnologia i ho pot fer al llarg de tota la cadena productiva, des del disseny de prototips a la fabricació en diferents sectors. Alguns exemples més, ulleres personalitzades a mida de la cara de la persona, però també segons la seva manera d'actuar i moure's, i pròtesis mèdiques de tota mena. Són algunes de les aplicacions pràctiques de la impressió 3D o fabricació additiva, un nou concepte de producció afegint capes de material, normalment plàstic o metall, allà on siguin necessàries. El Centre Tecnològic Leitat ha acollit aquest dijous la jornada Avança't, oportunitats de negoci amb la impressió 3D. La sessió ha estat organitzada conjuntament per l'Ajuntament i aquest Centre de Transferència Tecnològic per fer arribar aquest coneixement als emprenedors i empresaris. Per aquest motiu han participat experts en aquesta tecnologia i representants de casos d'èxit ja existents. I això ens afectarà a molts terrenys, hi ha molts concrets, tema de salut, temes de nous materials, etc. Per tant, penseu que tindre això aquí, a casa, i repeteixo la paraula casa, en tots els significats que té, no solament de Terrassa, sinó de Catalunya, és rellevant. Parlarem molt de la tecnologia i la visualitzarem, però en realitat el canvi important no només és tecnològic, sinó és com repensem els nostres negocis, com repensem els nostres productes perquè els puguem dur a terme a partir d'aquesta nova tecnologia. Les últimes dades diuen que a Catalunya hi ha 118 empreses dedicades a la impressió 3D que facturen 325 milions d'euros.